Agrupació dels Raimons és una entitat que es va fundar l'any 89. Ens trobàvem una sèrie de Raimons cada mes de gener i anàvem a sopar. Ara fa 45 anys ja que fem aquest sopar. I anàvem a sopar i de la inquietud del per què Sant Raimundo de Penyafort és, en català és Ramon i no Raimon, aquesta inquietud m'han dit, hòstia, què passa? Hem de fer alguna cosa. I vam decidir constituir-nos com a entitat per mirar de lluitar i posar la I. No? És una mica preservar, més que preservar, donar importància al nom de Raimon. No? Per nosaltres el nom que compartim és un patrimoni molt, molt gran i la nostra manera de reivindicar-lo és compartir-lo amb tothom i fer créixer aquestes festes de Sant Raimon, aquestes festes d'hivern. L'orgull que tinc de dir-me Raimon i que aquí és copatró. Havia sigut copatró, ara és copatró de Vilafranca. Per mi és un orgull, és fer alguna cosa pel meu nom, és fer alguna cosa per Vilafranca. És aquelles coses que no tries, però una vegada n'ets conscient de que el teu nom forma part de lo que seria els patronímics del Penedès, que és un nom important, forma part d'aquesta tradició de Sant Raimon, que va néixer aquí a Sant Domingo, i que és un nom molt, molt nostre, i m'he fet meva una miqueta aquesta reivindicació de la I, no? vers el Ramon. I aquesta reivindicació és la que d'alguna manera em fa estar orgullós del nom que tinc. Sí, podríem dir que durant les festes de Sant Raimon l'ADN s'ajunta. La veritat és que compartir aquestes emocions, tasques, amb gent que es diu igual que tu, doncs molta alegria, molta emoció, perquè descobreixes que no només comparteixes el nom, sinó certs trets, certes actituds, i això és molt interessant. Vols dir que teniu punts en comú, Raimons? Més dels que semblen, sí, no només compartim el nom, sinó que tenim trets característics. Com ara? Bueno, aquest punt de bogeria, no? Aquest punt de ganes de fer coses, aquest punt d'engrescar-nos amb qualsevol cosa. Entre nosaltres doncs, som col·legues, també, i això seria. Una de les coses que vam fer va ser, a les festes de Sant Raimon, li vam dir a l'Ajuntament, es deien festes de Sant Ramon. Les festes de Sant Ramon, si les dieu festes de Sant Raimon, nosaltres ens comprometem a fer un ball per les festes, per fer-les més lúdiques. Van acceptar, ho van fer, i des de llavors muntàvem el ball dels Raimons, que portàvem la salseta de Poble Sec. I a mesura que han anat passant els anys, doncs hem anat fent això, el sopar i el ball, i altres reivindicacions, fins ara, fins al 2018, que ens hem emmerdat, si volem dir d'alguna manera, a muntar totes les festes. Clar, 16. 16 per... quantes n'hi ha? 9? Fustes. No. 11 taules. 11 taules de 16 persones. L'agrupació de Raimon va agafar les festes perquè va haver un moment que es anaven a deixar de fer. O sigui, un cop se van recuperar les festes, que ja s'havien perdut del tot, havia perdut la festa major petita que se celebrava abans a Vilafranca, que era festa el 23 de gener, es va perdre i ja no es feia res. Es va poder recuperar a nivell d'entitats i es havia muntat una coordinadora, i cada any hi havia una coordinadora diferent que se n'en cuidava de l'organització. Estaven anomenats amb el suport de l'Ajuntament. Les entitats fèiem una assemblea, es reunien i escollien 5 membres, algun cop 6, però bàsicament 5 membres, que es dedicaven a muntar la festa. Tenien una singularitat una mica diferent, i és que les festes, en principi, eren com una mostra, més que una... que també eren unes festes de Sant Raimon, però, i unes festes amb activitats, però també era una mostra d'entitats. Els darrers anys, a partir abans del 2018, va patir com una certa davallada el tema de la participació de les entitats. Les entitats van deixar de plantejar o presentar possibles candidats, i a partir d'aquí les festes van entrar no en un decliu, però sí al tema de la participació de la gent que les organitzava. Fins al punt que ens vam trobar un any que no es va presentar ningú. Es va presentar una persona, però no es va presentar ningú més. A partir d'aquell moment vam pensar com a ajuntament què fem amb les festes. I apareixen els Raimons, que suposo que es van assabentar del que estava passant, i van fer la proposta de fer una gestió com a Raimons de les festes
amb una direcció una mica diferent, amb un caire més lúdic, més festiu i tal. I la veritat és que des del 2018 fins ara estem funcionant d'aquesta manera. Des de Cultura volia canviar la fórmula, els hi vam presentar nosaltres un projecte, i el projecte era concentrar les festes només en dos caps de setmana, fer tot d'actes lúdics, perquè abans hi havia 200 actes dintre de les festes, fer-ne menys, concentrar-ho tot en dos caps de setmana, i a més, tots els actes fossin gratuïts. Però les premisses que vam apuntar. I les entitats que volguessin fer actes també està obert a elles, venen, ens proposen, busquem dia, busquem hora, per no solapar un acte amb l'altre. I des del 2018 que les estem fent, les festes han remuntat i l'Ajuntament està molt content de com està anant i com està responent el públic en general. Per nosaltres representa molta feina perquè som un número reduït de personal. Som un nucli d'una dotzena de persones que estem en Raimons i estem envoltats d'algun Raimon més que col·labores més esporàdicament, però es comporta molta feina. A part de l'organització, ens en cuidem de quasi tota la logística. Sí, que és veritat que últimament també, gràcies a l'ajuda de l'Ajuntament, s'ha anat incorporant doncs, la col·laboració doncs, de la brigada, però representa un esforç individual i col·lectiu molt, molt fort, tant d'horaris com de feina i de trobar coses. Tots hem de fer un fart. Fem reunió cada dimarts de primer mes, fem reunió i allà repartim les feines i un busca un grup, l'altre busca l'altre. Bé, entre tots ho fem tot i ens n'en sortim, ens n'en sortim. Sí, comporta feina, però bueno, sarna con gusto no piquen, que diuen, molt agraït. I això, és agraït perquè ho fas amb els teus i ho fas per tota la gent i la gent ho rep molt bé. Té una molt bona acollida i així ens ho fan transmetre. Gràcies. Nosaltres el que fem és coordinar-nos amb l'entitat que organitza, en aquest cas amb els Raimons, l'agrupació de Raimons i Raimundes, i a partir d'aquí ens posem d'acord quina part més artística fan ells i quina part de producció d'allò que programen ho fem nosaltres. Bueno, aquest any hem tingut un problema econòmic, i no és un bé problema, però les últimes dues edicions teníem un remanent de l'any que no es van poder fer les festes per culpa del Covid, i llavors anàvem tirant d'allà i podíem fer de més i de menys. Aquest any ens hem quedat amb el pressupost que hi havia inicialment, però clar, el pressupost del 2020 o el 2024, en 4 anys les coses han pujat molt. Vam fer una reunió amb l'Ajuntament, el nou Ajuntament que va entrar aquest any 2023, doncs hi vam fer 4 números, que si havia de fer alguna cosa amb el pressupost, van dir que intentarien ajudar-nos almenys en 2-3 anys a arribar al nivell que haurien de tenir. Tot i així fem coses, hi ha 25 actes, mica Déu-n'hi-do, aquests 25, 7 són d'entitats que no són Raimons, que ho fan dintre de les festes. Nosaltres estem continuant fent els actes tradicionals, però ara hem de fer el sopar del bitllet, que és avui divendres. El sopar del bitllet, que això ho vam recuperar, abans era el sopar de l'euro, que es feien durant les festes i es va deixar de fer, i no el vam recuperar i vam tornar a fer el sopar del bitllet. Per 5 euros els donem pica-pica, fideuà, cafè, beguda, bé, una mica de tot. I després hi ha un grup musical. No? Fem dos balls els dissabtes, que sempre intentem que un sigui per gent gran i l'altre sigui per gent jove, sempre intentem fer-ho així. I després un altre dels actes típics o tradicionals nostres és el tas. Ens vam inventar fer un tas maridatge, que ho portem fent des de l'any 2018, i sempre intentem buscar coses curioses, no? Aquest any maridem vi amb catànies. L'any passat ho vam fer amb patès. Fa 2 anys o 3 ho vam fer amb pa. I l'altre amb xocolata. Hem anat fent cosetes que són curioses i que la gent no es pot imaginar que es maridin i es mariden, no? I està molt bé, està molt bé. A més, tenim la sort que tenim 3 enòlegs a dintre de... que es diuen Raimon, a més, que fan ells el maridatge i ho fan tot ells. I és un acte que està molt bé, és gratuït, com tot el que fem nosaltres. I, bueno, com a curiositat, vam posar les reserves a... Es va obrir ahir les reserves i en 5 minuts es van acabar totes les places. Sembla un concert del Bruce Springsteen, no? 5 minuts es van acabar totes. I el sopar de vinyeta passava el mateix. En 2 dijous que van vendre els tiquets, es van esgotar. I que, bueno, sembla que ja comença a haver una mica de caliu.
el sopar, l'antic sopar de l'euro, actual sopar al bitllet amb la inflació. I jo crec que és un acte molt bonic perquè, ostres, amb un sol bitllet de 5 euros, sopes, fas gresca, després hi ha ball, obert a tothom, ja. I, per exemple, a mi, que em toca fer ajudar a fer la fideuà, doncs, hòstia, és superguai poder fer un plat per tantíssima gent i que tothom en disfruti. Les festes de Sant Raimon, les festes d'hivern, tenen un caire més participatiu, més d'entitats, tot i que la festa major és molt participativa, però està molt centrada en el que seria la cultura popular. En aquest cas, la participació és, jo crec que és més extensa, no? S'aglutinen més àmbits, algun tema d'esforç, algun tema més social, algun tema cultural, vull dir que s'aglutinen més àmbits que permeten que tinguin aquesta diversitat, no? Ja, a l'acte de la festa, tradicionalment, i no ho podem això obviar, és el ball que té demà, que és el Matil Cochambre aquest any, però que és el ball gros de les festes, que inicialment va començar amb la salseta, ha anat variant a diferents grups, no? I sempre intentem que hi hagi un dia que hi hagi un ball amb un grup una miqueta més conegut, o més de renom, o més d'actualitat, no? Llavors, per mi aquest seria l'acte principal, però et diria que n'hi ha molts. Al final el que volem és que hi hagi coses per totes les edats, per tot tipus de gent, i insisteixo, que a Vilafranca es facin coses que bona falta ens fa. A mi personalment em motiva que sempre m'ha agradat organitzar coses i sempre m'ha agradat organitzar coses perquè la resta de la gent s'ho passin bé. Quan vaig ser administrador m'ho vaig passar molt bé, intentant fer la millor festa, i amb els Raimons el mateix, intentem sempre que portar coses que agradi la gent, de diferents públics, i jo m'ho passo teta organitzant coses, m'ho passo teta, soc un organitzador nat, diguem-ne. I el fet aquest de fer alguna cosa per Vilafranca i per la gent, doncs fa que, bueno, doncs hi ha aquesta motivació intrínseca. A part de que amb els Raimons que som, a la Junta, doncs ens portem molt bé, ens coneixem la major part de tots des de fa molts i molts anys, ja és allò que ja s'ha generat un vincle que realment està molt xulo. És que han sigut diferents motivacions, no? Inicialment era una mica el reivindicar el nom, també que hi havia molts Raimons coneguts, a partir d'aquí doncs m'ha motivat el seguir organitzant coses, fent coses, intentant fer coses per la gent de Vilafranca, per la cultura i per l'oci vilafranquí. Bueno, crec que és una cosa que poder ara es va perdent una mica, però que a l'època nostra el fet de poder-ho tirar endavant, portar la salseta del Poble Sec durant tants anys, tot era una motivació. I recordo la primera vegada a Moja, quan vam cobrir gastos, que vam veure que ja havíem fet els diners suficients, no? per pagar-ho tot, que va ser una festa. No? I llavors, bueno, tot això, vulguis o no, et motiva a tirar endavant. De fet, quan ja acabem un any de fer les festes, ja ens preparem per les següents. No deixem de trobar-nos durant tot l'any. Si és veritat que fins que no ens reunim amb l'Ajuntament i decidim conjuntament si continuem l'any següent, però nosaltres ja anem fent feina. A partir d'aquí ens anem trobant i anem preparant les coses. Estic molt satisfet de l'entitat, perquè és una entitat amb ganes de treballar i fem coses molt xules. I en general l'organització, bé, l'Ajuntament ens ajuda moltíssim, està molt per nosaltres. Nosaltres sempre li fem la broma que som un braç de l'Ajuntament, com un braç de cultura, que els organitzem aquestes festes, que ens tractin com si treballéssim amb ells. Organitzar una festa no és fàcil. Segurament són les festes petites, o qualsevol activitat festiva, encara que sigui petita, requereix molta feina, hi ha molta feina al darrere. Hi ha setmanes i mesos de treball previs per arribar on s'arriba. Tu acabes veient el concert o l'activitat infantil o el concert de Can Coral, però la feina que hi ha al darrere de preparació de tot allò, dels espais on es fa, de com han d'estar adequats aquests espais, requereix molta feina de coordinació. I en aquest cas els Raimons ho fan de forma voluntària, per tant l'esforç i l'agraïment és molt més gran.